Ei, molt bones a tots, benvinguts al canal i benvinguts a un nou vídeo. Perdoneu per no estar durant mesos aquí donant canya al canal, no? Però és el que hi ha. He estat pensant que la millor idea és comprar aquest dissabte i així tindrem vídeo quasi bé cada dia. Compraré l'Alexa, l'Alexa. Mare de Déu, quines ganes de tenir l'Alexa, tu. I què volia dir? Oita, mira, ahir va caure WhatsApp, va caure totes les redes socials. I, bueno, que jo no me'n vaig enterar, bueno, al vespre sí, perquè volia enviar un missatge i no va rebre fins a les 2 de la nit. A les 2 em sembla que es va arreglar tot. I res, que sense això tothom es queixava, tothom deia, sense WhatsApp, sense res, Instagram, sense això. Doncs què voleu? Oita, si desapareixen això, jo estaré content com una hòstia, cago en Déu. I res, que disfrutar la vida, no estar pendent de missatges i fotos i penjar coses d'aquestes. Jo no ho faig pas. Per què? Doncs perquè no serveix de res. Perquè igualment, què farem amb això? Poca cosa. Doncs res, mira, oita, què volia dir més? Oita, ara estem ja a l'octubre i temps de bolets. Aquest any, bueno, ara perquè ha plogut els últims dies i ha anat bé això. I aquest cap de setmana es faran bolets a punta pala, a punta pala. Si continua plovent així, doncs anirà bé, vale? Però després arribarà novembre, ja quedarà un fred que fliparem. I és el que us dic, que el temps aquest, mira, el canvi climàtic, oita, mira, el volcà que va encendre allà a Canàries, i això, el canvi climàtic, afecta molt. Amb això el volcà afecta molt el canvi climàtic. No sé si us entereu o alguna cosa, però bueno, doncs això, aquests gasos produeixen un merder de mal al capa d'ozó. I res, canvi climàtic, ara farà més fred, saber què passarà. I tema esports, molt, bastant fotut tot, perquè mira, el PSG va líder però ha perdut 1, 2, 3, 4, 5 punts en 2 jornades. Messi només ha marcat un gol en 4 o 5 jornades, o 6, no sé quants en porten. I res, el Barça a la misèria. Diuen que hivern volen fitxar l'Sterling, Dani Olmo, no sé què més. I res, que el Madrid també està bastant fotut, perdent a Champions amb el Sheriff i amb l'Espanyol 2-1. Però bueno, mira, jo me n'alegro molt perquè no soc del Madrid, però em carda molta ràbia, saps? Perquè sempre els afavoreixen. L'últim partit els hi van quedar 5 minuts d'afegit i no van ni marcar. L'Atlètic també té una sort que flipes. Va líder no sé com, perquè hi ha hagut partits que, oita, com el de l'Espanyol, que va haver-hi 10 minuts d'afegit, tio. Hòstia, àrbits, tio, mireu-vos això. 10 minuts que me cago en Déu. Va marcar a l'últim minut, a l'últim, 99. Quina ràbia, tio. I el Barça, mira, com no millorin tema joc i jugadors, mira, ja, per exemple, us diré, en Piqué, Sergi Roberto, Busquets i algú més, s'entenen, però ja, perquè no fan res allà, tio, ja. Estan cardant el pen allà, cobrant milions per què? Per enfonsar el Barça a la puta misèria, home. Són impresentables, home. Tu, doncs, espero que canvi tot i ja està. Aquest vídeo serà curt, ara acabo. I ja està, mira, el FIFA 22 ja està aquí, tindrem en DJ Mario aquest cap de setmana comença el Foot Champions i tope, vale? Va, nens, cuidar-se, molta salut i
Molta força, nano. Vamos.